Per fer aquest flam de poma necessitem 3 o 4 pomes dolces, llet, ous, canyella en pols o vainilla i llimona. Pelem i ratllem les pomes. Les podem regar amb el suc de mitja llimona. Les fem coure en una paella amb una mica de mantega, fins que comencin a caramel·litzar. Les deixem refredar. Preparem els ous amb la llet i la vainilla. Afegim la poma tèbia o freda i ho triturem molt bé. Omplim uns motlles individuals. Ho fem coure al bany maria, en el forn preescalfat a 180 graus, calor dalt i baix, uns 40-45 minuts. L'aigua ha de ser calenta. Verifiquem que ha quallat punxant-ho amb un escuradents que ha de sortir sec. Ho deixem refredar i ho posem a la nevera 3 o 4 hores. Ho desemmotllem i ho podem servir sol, amb maduixes, amb nata, amb xocolata fosa o el que ens agradi. Espero que us agradi aquest flam i fins aviat.